así y el otro en el partido. No puede, le pide la gana.
pregunta referint a aquest partit. Molt bé. Primer m'agradaria saber quina impressió teus del partit, de tot el que ha passat i... Bueno, en referència a quin equip te refereixes? En el teu. En el meu. Pues bueno, que som un equip que hem començat nou i crec que hem estat a un nivell més o menys acceptable dins del que nosaltres som. El que passa que el Manacor ha guanyat un poquet més d'experiència que nosaltres. Creus que tenint en compte que tu has dit que sou primer any que competiu com a grup, o creus que els jugadors han respost el que tu te venies proposat o podríem valorar? Jo crec que m'ha faltat una mica més de cara a gol, és a dir, sobretot la primera part hem estat un poc més perduts, ha estat per jo bastant a favor del Manacor, penso que la segona part hem igualat i ha hagut faltant 5 minuts a punt de girar el partit. El que passa que si no marca, llavors un ratxat m'ho han fet el tercer, m'ho han anat per avall. Però bueno, hem intentat el que podíem. I l'equip contrari enguany també és el primer any com a grup, també competeix com els has vist? Pues també molt bé, molt ordenat, m'ha agradat, un equip que tampoc fa excés de falta, igual que nosaltres, fan ser normal, perquè això és futbol sala, però també sí, un equip que té un bon projecte, m'ha agradat. Aquesta derrota de cara en el campionat vos perjudica molt? Hombre, no hi ha cap derrota que sigui agradable, per supuesto, però hem de reconèixer que mira, m'ho han guanyat en dos gols de diferència, no podem dir res. Més hi ha una cosa molt important, que jo, com veterano de futbol sala, sempre he dit una cosa, que per saber guanyar de saber perdre. I nosaltres m'ho hem tocat avui perdre. I així donar-se enhorabona no me n'acord, claro. Val, moltes gràcies, fins aquí l'entrevista, fins una altra. Molt bé, encantat. Para? Bé, començamos la primera pregunta. Ha estat la primera victòria local d'enguany, quina impressió teu del partit? Bé, el partit ha estat un partit molt complicat, perquè nosaltres pensàvem jugar d'una manera que al final no hem aconseguit jugar de la manera que estem intentant entrenar, perquè ha estat un partit molt embarullat, amb moltes faltes, el partit s'ha aturat molt, però bé, al final content per el resultat, però bé, me'n va molt, no massa content amb allò que ha fet l'equip. Respecte als jugadors, creus estar satisfet amb el que han donat o creus que podien valorar? Hombre, en part sí, però bé, com t'he dit antes, com avui no hem intentat fer el que fèiem en els entrenos. I per aquesta part no estic gaire content. Jo el trobo que aquest equip està amb una mica d'ansietat, té molta ganes de jugar, de fer-ho bé i mos costa, però bé, al final arribaran els jocs. Tenint en compte que l'equip contrari enguany igual que nosaltres, el primer any que com a grup competeix, com els has vist? Hombre, jo els he vist que han lluitat molt, fitxaven el peu fort, ens han compitjat perquè seguien la defensa individual, nosaltres no sabíem la manera de tajar-los, però bé, al final el resultat ha anat bé, que d'aquí un període més la t'importarà, però bé, no estic content de la manera nostra de jugar. I de cara a la classificació, creus que aquesta victòria vol beneficiar? Nosaltres com a primer any no vam marxar amb cap meta de cara a la classificació, nosaltres anem partit a partit, agafar experiències, que els jugadors passin gust, fer feina i arribar a 10 partits ja veurem on estem i a què aspiram, però bé, nosaltres anem a fitxar en aquest aspecte. Val, molt bé, moltes gràcies, fins aquí l'entrevista. Moltes gràcies.